L'Ajuntament d'Albalà dels Sorells ha presentat els passats dies el conte M'agrada el meu poble, Albalà dels Sorells. La presentació del conte va estar a càrrec de la regidora d'Infància i Educació, Marisa Gimeno, la il·lustradora de Duo, Lluïsa Beltrán, i l'alcalde de la localitat, Nicolau Claramunt. La nostra intenció és que tots els anys les xiquetes i xiquets que nasquen al Albalà dels Sorells tinguin el seu conte per poder endinsar-se en el món de la lectura i donar-los la benvinguda. Ja s'han repartit els contes als xiquets i xiquetes nascudes en l'any 2017, 18 i 19. I ara ja està obert el termini fins al 15 de maig per a que els nascuts i nascudes en l'any 2020 ho sol·liciten. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament pretén fomentar la lectura i donar la benvinguda a aquelles xiquetes i xiquets que han nascut al municipi.